soc Marina Pérez Got. Hola, soc el Quico Uribe. Hola, soy Oscar Bolés. Fa 20 anys que em dedico al disseny gràfic i a la il·lustració. Soy una persona que escribo canciones que son cuentos o cuentos que son canciones y practico la canción narrativa. Faig l'Ull Tarragoní, que és un programa que fem els caps de setmana, i també m'encarrego de fer els directes informatius que fem amb la xarxa de comunicació local i organitzar una miqueta la redacció. L'Ull Tarragoní va sorgir perquè jo feia algun reportatge així més extens per la ràdio, que no fos una simple peça informativa d'un minut i mig, dos minuts, sinó que s'allargués més i que fos acústicament més bonica. Bueno, una mica la filosofia del programa em va agradar des del principi, no? Tocar temes que són molt socials i poder, mitjançant la il·lustració, doncs, fer que la gent canviï d'actitud o entengui més una problemàtica. Penso que la il·lustració pot abastir tot aquest, on no arriba la imatge, no, diguéssim. Soy el encargado que de hacer una canción cada semana y sobre el tema que se habla, dándole mi punto de vista. Ya no suenan las sirenas, la suerte nos abandona. Se mezclaron miedo y pena y cruzaron Tarragona. Molt innovador. Molt innovador, és algo que no havia vist fins ara, i quan m'ho van plantejar em va semblar una idea genial, fantàstica. I després donar-li el toc d'il·lustració per acabar de fer la crítica fins i tot a un esdeveniment social o a alguna problemàtica, pues és un format molt interessant. Cada setmana a Radio Ciutat de Tarragona m'envia la temàtica de lo que se va a hablar y de lo que se va a debatir, y yo pues un poco pues me informo de a cuenta de qué se habla de eso, cómo toca Tarragona, y le doy mi punto de vista. Doncs a l'Ull Tarragoní el primer contingut que surt és el reportatge, que surt cada dimarts en format àudio, i les seves diferents peces d'àudio, talls de veu que els anomenem naltros, que són les veus de la gent que parlen aquest reportatge. I després els dissabtes surt el format de la revista, que ocupa la portada de la nostra web, que surt primer la il·lustració del Quico Uribe, després surt en format vídeo la tertúlia que nosaltres fem, en aquest cas en format vídeo i àudio també, la cançó de Oscar Bolés, que també és en vídeo i àudio, i l'entrevista, que és només amb àudio, tot i que no descartem fer-ne alguna en vídeo, i tot això fa que sigui aquest projecte transmèdia. La idea pues surgió pues dar una mirada diferente, ¿no? Que va un poco de esto del programa, ¿no? Las diferentes miradas que se centran sobre un mismo tema. Y acepté encantado porque, bueno, es una misión y es un reto cada semana intentar escribir una canción. Te darán los buenos días. Te atienden de forma humana. Bueno, yo he disfrutado moltíssim. Ha sigut una feina bastant diferent a la que estic fent ara, perquè entres més en el sentit periodístic, més d'informació, més d'explicar alguna cosa, i bueno, trobo que bé, si l'acceptació ha sigut bona de cara a la ciutat, pues endavant, seguim endavant. Que sea transmedia, ¿no? Que se den diferentes maneras, siempre radio, pero que haya música y que haya una ilustración, que haya un debate. Me parece fabuloso, me parece que eso es la radio del futuro, así que me parece que estoy encajando muy bien.